Papallones blanques juguen entre verisses. Les fulles puntegen l'arpa del rierol. L'aigua i el vent hi posen la veu i el sol aplaudeix. Els anys compartits amb el Joan han sigut gairebé 10 anys i dir-li el que ens ha ajudat i el que hi ha allà i el que s'ha sembrat, el que hem collit d'ell, que ha sigut fantàstic i meravellós. Joan, tu saps que t'estimem molt, que ara no tenim perquè té molta feina i no ve, però que ha sigut l'ànima de moltes coses i tot això que ha dit és el dia a dia sembrant i nosaltres aprenent. Gràcies, Joan. Moltes persones no ho saben, l'església de Parets hi ha dissenys de gudiols i d'en Marés. Escultures, ho dic ben clar. És veritat, no el que dic? Sí, sí. No dic mentides. I bé, ara n'hi he explicat. Bé, moltes coses més que ara aquí jo m'allargaria molt. Quan ha parlat amb un bon amic, Amadeu, que ja té un nom maco, ama Déu, estima, quan he sentit el Covellès, però hi ha una cosa que avui m'ha emocionat, aquesta flama. Perquè avui tots portem una flama, tots. Perquè tots porteu art. Tots. Música, poesia. I una gran sala que... Una bona música que delira, La Lira, i no la... Com es diu, on es va estudiar, contés, aquella fàbrica tan important, la Linera. La Linera de Parets, sí. Parets m'ho estimo molt, Mireu si m'ho estimo, que aquest dia va fer, es pot dir, 50 anys contra mig. I el dia 19 de juny, d'aquí pocs dies, amb el permís de tots vostès, fa 53 anys que recito, i moltes coses més. I, no, coses més. Vull dir avui, de veritat, de veritat, avui bufo el vent d'aquí. Sembla que els vestits bufo el vent d'alegria, bufo el vent aquest aire, aquesta matèria, aquest menjar, perquè la roba no s'ha de menjar, però ve de la terra. I com que avui bufa el vent, amb la fotografia, amb aquest Vallès d'aquests 43 municipis, amb els 947 que té Catalunya, 41 comarca, ara no vull fer la geografia, però avui m'ha entrat al cor la poesia.
l'art, saber. Som bons tots. Jo estava dient, no vull fer predicar perquè em posaria... I diu així, bufa el vent a tots vosaltres. Bufa, sorrega el vent, bandejant l'estel a la muntanya de Venus, un arbre del seu bosc amaga, el niu que temerós espera, l'escalt del foc, un llumí de les estrelles ha d'encendre, dintre el jaç, la closca s'esberla, el sol encén el llumí. L'ocell obre una carta, una veueta, molt dolça, diu, soc fruit de l'amor, mentre la mare llegeix, t'estimo, les cordes del vent s'emporten, la música d'un petó. Porteu la llum al cor, porteu la llum de la veritat, de l'alegria, de la joia, i tots som una catifa, catifa de molts colors. Ah, i porteu el pinzell de l'amor, de l'alegria, de la joia. I com que el poema de la llum és aquí davant, amb les vostres alegries, planteu la llum avui. I la llum de les lletres que hi ha en el llibre, bufa el vent. Joan, poema, poema. La veu d'una rosa, afalada al desig de l'aigua del riu, entre les flors dels marges, les gemmes dels seus dits acaronen gotes de rosada, orles precioses d'una catifa verda. De bon matí, el mirall transparent de l'aigua. Juga la rateta amb uns ulls marrons i verds que hipnotitzen la mirada d'un ocell enamorat. Les ninetes dels seus ulls llegeixen el poema de la llum que el sol acompanya amb música d'estrelles. Un clavell vermell signa el poema, l'ocell i l'aigua. De l'eix, la flaire, d'una rosa. Jo la recordo quan estava a Cantarada del Rigral, que ara diuen a Cala Espada. Aquest Rigral, conec molt Can Massí, el Carles, sí, fixa't, i si no, posaria parlar d'altres municipis. Però la Cuca és allò tan bonic. I avui crec que la Cuca ha vingut aquí. I mireu, la Cuca està aquí. Aquesta llum que dóna. Déu, mira, m'ha vingut. M'imagino aquella vegada que vaig estar, com ha explicat el bon amic allà, les terres aragoneses, em vaig presentar. Me'n recordo molt bé. Sí, me'n recordo. Encara me'n recordo un fet d'allà, us ho explicaré, que li havia perdut la cabra. Un senyor d'allà havia... Sí, sí. I de Cuca de Sant Joan, aquesta, de Joan Salavila. Algú fa bé. Esquitx, esquitx, esquitx. Lluminós sobre negrós desvetlla la Cuca de Sant Joan. Mira en l'aire. Ha perdut el tren del firmament i lentament avança. Vora seu un soroll l'espanta, cargola el seu cos i s'amaga. La Cuca de llum té por. La foscor es pesa. Sega el caçador en tu. A l'hort, el cor batec amb malaltís, aclofat en la paulla d'un cavall, sent la flaire de la pols, estel del trepitx de caçador i animal, el perill s'ha esvaït. L'esquitx lluminós, l'esquit lluminós, pus les estrelles, i Cuca de Sant Joan enfila la tija de l'arbre nit. L'arbre nit. Moltes gràcies.